Bones, què tal? Estem aquí per muntar l'exposició de la història d'una vida en el Teatre Municipal de Bunyola i res, s'inaugurarà dia 7 de març en la lectura del manifest del 8M i estarà tot un mes aquí exposada en el teatre. Acabat la primera paret, només hem penjat 7 fotos, duim una hora i mitja, un cristó. Bueno, a la fi hem acabat el recorregut, són 15 fotos, més el cartell explicatiu. En teoria entra dins la Confederació Espanyola de Fotografia aquesta exposició, se me donen els punts i res. Aquí teniu la primera part. L'he dividit en dues. Seguirà en l'altra part allà. És una exposició sobre la violència de la societat que s'exerceix sobre la dona. Mencionar o posar en valor en el camí allà que 15 fotos ha tret 15 sentiments diferents. Retornar les gràcies a l'Ajuntament de Bunyola, en el camí, Fotografia Babiloni, que és qui s'encarrega de les impressions, i finalment la Confederació Espanyola de Fotografia per col·laborar amb aquesta exposició. Això ha estat el muntatge, quasi 3 hores, només 15 fotos, imagina't. Au, fins al dia de l'inauguració.